Benvingut i benvinguda al tutorial que us mostrarà com fer busques bàsiques en la base de dades LLVA, especialitzada en lingüística i disciplines relacionades amb les llengües i la literatura. Podeu accedir a aquesta base de dades des del campus o fora d'aquest si us connecteu a través de la red Iris. Bé, entrem a la base de dades. La busca bàsica és del tipus paraula clau i el terme que introduïm es busca en el títol dels documents, els autors, els resums, les matèries o el text complet. Per això, aquesta busca sol donar un nombre elevat de resultats, com veurem en l'exemple següent. Si fem servir cometes, cercarem la frase exacta i es reduirà el nombre de resultats. En el resultat de la busca trobem llibres, articles de revistes científiques, ressenyes de llibres, capítols de llibres, tesis i altres publicacions. La llista de resultats apareix ordenada per rellevància i des de la part esquerra de la pantalla podeu filtrar-la per diversos criteris, com per exemple data de publicació, contingut avaluat per experts, tipus de font i llengua, la qual cosa reduirà el nombre de documents de la busca. Així acaba el tutorial sobre com fer una busca bàsica de la base de dades LLVA. Gràcies per la vostra atenció.